19 anys fa que es reuneixen tots els nens i nenes des de P3 fins a segon amb famílies i professorat. És l'anual trobada de danses de les escoles de Cardedeu. Més de 1.200 alumnes es donen les mans amb el propòsit d'entendre aquesta activitat lúdica com un instrument social. Tinguin, diguéssim, consciència de que la dansa és una eina per relacionar-se amb altres persones i per compartir. I també doncs, l'objectiu és el que hem dit a l'inici, doncs, retrobar-nos totes les escoles i fer una cosa conjuntament. Sol, música i família, què més es pot demanar? Una activitat lúdica i festiva que fa molta il·lusió, especialment als pares. Penso que els pares, en el fons penso que els pares són els que més gaudeixen, perquè ho esperen en candeletes el dia de la trobada i amb temps et van demanant quin dia serà, quin dia la fareu, es demanen festa a la feina per poder assistir. I a veure, i els nens també s'ho passen bé. Quan ha acabat, primer estan potser una mica més nerviosos i així, però quan ha acabat ho valoren molt positivament i que s'ho han passat molt bé, han vist amics i amigues d'altres escoles i ho gaudeixen, bàsicament. I no es pretén que la qualitat de la dansa sigui perfecta. El que prima és gaudir ballant.